Hola, soc Marc Prades, soc fotògraf de bodes des de fa 12 anys i treballo amb el meu company de vídeo, en Raül. I jo sóc Raül, fa uns 20 anys que em dedico a això i, bueno, estic amb el company des de fa, 4 o 5 anys, ja? 5 anys, del 2020. Sí. I bé. Bueno, intentem fer una miqueta documental, però, bueno, cada parella és un món i és això, ens adaptem molt a cada boda i és això. Intentem que tot fluïxi i fugir una miqueta de tot el que és los posados i tot això. Sí, com diu Raül, cada parella és un món, intentem sempre documental, si una parella ens deixa més intentem fer algun posado més i menys, cada ús diferent, però sobretot en documental. Bueno, pues això, en una boda, el més greu així, estava gravant a un padrí com arribava a casa de la nòvia en l'Orram i un cotxe no em va veure i em va atropellar i, bueno, em va trencar la càmera i, clar, vam tindre que trucar a un altre company per a que pogués vindre a cobrir i després també, mentre estàvem fent lo Si vull, vaig apropar massa en una espelma de la iglesia i em vaig cremar tot l'ombro i em van tindre que curar. Primer fem reunions prèvies, que ens coneixen, que hi hagi molta confiança, planificar tota la boda i, sobretot, quan arribem a casa, presentar-nos a tots, intentar ser un mes de la família, de l'ambient i, a poc, pues, llevant que siguin més còmodes. També fem bastantes bromes sent nosaltres mateixos. Entre nosaltres, llavors aquí trenquem bastant el gel i, a poc, al final ja tot fluix. Ara trobo que molt fotoperiodisme, no? Editorial, fotoperiodisme, fotos del 70, robados, blanc i negre així del 70. Sí, granulat, tot. Sí, en rotllo film s'està portant, sí, com si sigués fotografia analògica. Sí, normalment treballem junts sempre i portem walkies per a poder-nos dir surt al mig. Aparta't. I això, normalment treballem sempre junts. I ja sabem on se ficarà un, on se ficarà l'altre, sobretot a les entrades, entre per aquí, jo fico a l'esquerra, tu fica a la dreta, sí, pactem molt abans de cada cosa, l'arròs, on musicarem, a les entrades, a les cases quan se canvien també, a veure, volem els dos al mateix plano, doncs un se fica dalt, l'altre es fica baix, perquè és que volem el plano directe. A l'arròs, per exemple, si fica una càmera detrás i el meu company també va detrás, també coordinem això. Per això treballem junts, perquè al final sabem com un va com l'altre, volem el mateix els dos i sí, seguim un mateix estil i això ho afavoreix molt. I si treballem en altra gent, al final és respecte un que va a l'altre. El respecte que voldries que te tinguessin, tu l'has de tindre. L'any passat, per exemple, vam fer una boda a Mallorca i era la setmana després de les eleccions de Catalunya. I hi havia un polític que s'havia presentat a les eleccions de Catalunya i no va treure cap escó. I hi havia el capità de mesa i era el polític i tota la taula dels antics diputats. I van fer un brindis i van dir hemos perdido las elecciones pero vamos a ganar la mesa. I nosaltres nos vam sumar i ens vam pujar a dalt com a ells. Bueno, m'ho va riure bastant. Sí, la millor va ser una boda molt xula que vam tindre. L'any passat també? Sí, i vam anar a un camp de... Què era? Groselles, allò? De Roselles, sí. I... El vam veure des de juny i van dir tenim que fer la sessió de parella... Quan fèiem el cafè al bar, que sempre quedem abans, van dir tenim que fer la sessió de parella allí. I total, vam fer la sessió allí, vam tornar cap a la boda i al cap d'unes hores... No, quan anàvem? Això, es va donar compte que s'havia deixat un objectiu a un camp que era enorme i eren, què, la 1 a les 2 de la matinada? La 1 de la nit. Vam tindre que pentinar tot el camp per trobar l'objectiu. I un cop vam trobar l'objectiu... Anem al cotxe. I havia perdut les claus del cotxe. I vaig fer les claus del cotxe al mateix camp de Roselles. I eren 3 i vam estar un quart en els mòbils i una llinterna. Pentinant tota la zona. Sí, i vam trobar les claus del cotxe. I jo vaig pensar, me quedo tota la nit aquí, anem 2 cotxes, ells se'n van, el dia següent vindran a buscar les claus que tenien els meus pares i ja està, perquè tenia que preparar l'equip, tenia que salvaguardar l'equip i les targetes i tot, perquè teníem damunt l'equip tot dins del cotxe. Sempre intentem la reunió prèvia en planificació, tot coordinat, i que surt en mal temps, al final és coordinar en el restaurant, que és el que té el poder absolut,
en florista, restaurant, wedding planner, qui siga, i buscar la millor alternativa el més ràpid possible per als nòvios i per a tots. I canvis de llum, doncs anem en flaixos, anem en focos i tenim càmeres que aguanten bastant els canvis de llum. Bueno, més que diferències, el que nosaltres intentem és cada any intentar formar-nos una mica més i mirar una miqueta les tendències però no perdre el punt de vista nostre, de la nostra essència. I cada any anem incorporant alguna coseta nova i això. Sí, anar sempre sumant en el que sabem fer. En una wedding és això, és que et facilita molt la feina i et porta els tempos de tot i et va avisant de cada coseta que pot anar passant. La part bona és que, per exemple, tens tota l'organització de la boda feta, que a l'arròs tens una persona que t'ordena la gent, a la cerimònia, abans d'entrar a la cerimònia també no has de dir a tots has d'entrar, has de fer això, a la parella tens una persona que segueix a aquesta persona, no som nosaltres els que a vegades tenim que tirar del carro de tot, que a vegades passa en això, que a les bodes hagués fent de wedding planner i no hauríem de fer nosaltres, per això hi ha la figura. I després en tema de proveïdors, decoració, se nota. Quan hi ha un wedding planner, se nota, la planificació dels temps també està superbé i tota la boda va molt bé, va perfecte la boda. I en Vanessa hem treballat massa poc. Una boda a mitges. Jo dos, ja. Enguany tenim una boda, però vam treballar i bé, vam estar molt a gust i vam xerrar. Menys mal de caps, tindràs les coses clares i al final dius que sí, que pot ser més car, però quan val el teu temps? Quan val el mal de cap? L'assessorament de moltes coses que les parelles no saben. Nosaltres perquè estem ficats, però una parella no sap tema de decoració, no sap tema de música, no sap de molts proveïdors. Tema de regals que han de fer, tema de la música que han de contractar, són moltes coses que és que tothom se casa una vegada i va perdut. I si tens una persona que t'assessora, benvinguda siga, per supost.